és una mica fer-nos ressò de la campanya que l'Ajuntament de Badalona ha posat en marxa amb la prevenció del per la prevenció del mosquit tigre. Quines són les principals mesures? Què en podem fer també els ciutadans de la ciutat? I volem conèixer tot això exactament de la mà d'en Josep Maria Riera, que és cap de salut de l'Ajuntament de Badalona. Josep Maria, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut. Gràcies. Al 360. Anirem desgranant una miqueta la campanya, però anem al focus, que em sembla que és l'important. Escolta, quins són els espais més recurrents on s'hi troba el mosquit tigre? El mosquit tigre, com a plaga, té un aspecte que les diferència de les demés, i és que el seu focus principal està en els espais privats. Per què? Perquè necessita molt poca quantitat d'aigua per créixer. El cicle del mosquit comença amb uns ous col·locats per la femella al costat d'on hi ha un petit nivell d'aigua, la larva es posa dins de l'aigua i al final surt la pupa i l'adult. Per tant, aquells atuells de les cases on puguem tenir petites i mínimes que ens semblen quantitats d'aigua, allà s'hi posarà el mosquit. Per tant, el principal focus de la campanya és informar, informar, informar i prevenir, prevenir, prevenir. Que el fet que estigui en l'espai privat augmenta la complexitat, no?, a l'hora de lluitar des de les institucions, entenc? Evidentment, nosaltres en l'espai privat no hi podem entrar a intervenir. Podem aconsellar, podem informar, podem recomanar. Si se'ns demana assessorament, hi anirem i assessorarem i li direm que faci els canvis necessaris que hagi de fer. Però, esclar, nosaltres, el nostre espai de treball és l'espai públic. I, evidentment, quan hi ha una sèrie d'espais on hi pot haver mosquit, i o uns apliquen les mesures preventives i en el del costat no aplica les mesures preventives, el que fa el primer serveix de poc. És a dir, la prevenció ha de ser una prevenció generalitzada i comuna per tothom. L'any 2017, des de l'Ajuntament, es va elaborar un estudi, no?, que va permetre detectar una mica on eren els... Vam fer a partir del coneixement que teníem. A Badalona el mosquit tigre es va detectar el 2007. El 2004 es va detectar per primera vegada a Sant Cugat. A partir del 2007 hem anat acumulant informació, hem anat acumulant experiència, hem anat acumulant punts on sabem que sistemàticament trobarem mosquit, i l'any passat vam decidir escollir diversos punts de la ciutat i fer una espècie de tractament especial, aviam si podíem esbrinar si amb el tractament que fèiem a determinats punts la nostra intervenció millorava la situació. També val a dir que el número de queixes per mosquit tigre des del 2007 ha anat disminuint d'una manera molt notable. Per exemple, l'any passat només vam tenir 10 incidències de mosquit tigre, que són poquíssimes per la sensació que dona que estem envoltats amb mosquit tigre i que ai, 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 el mosquit tigre. I a més, el podem considerar una espècie invasora el 2004, però després de 14 anys de tenir-lo a casa, ja no podem considerar que el mosquit tigre és una espècie invasora, és una espècie que s'ha quedat aquí, que es quedarà i que hi serà per sempre. A mesura que això es va assimilant, també el cos assimila més la resposta a les picades del mosquit tigre i cada vegada són menys importants. Retornant a el que em preguntaves de l'any passat, que jo m'he escapat. Nosaltres vam escollir una sèrie de barris on teníem la sensació, la intuïció i els resultats que hi podia haver mosquit. Vam fer uns tractaments. Quan tu fas un tractament per mosquit tigre i agafes aigua d'un focus, per exemple, d'un invernal, agafes aigua i veus que hi ha larva i hi ha mosquit, no només tractes aquell invernal, sinó que tractes tot l'entorn. Això ens permetia fer una segona volta i veure si aquells punts de risc on havíem tractat seguia havent-hi larves o havien disminuït. I els punts, per dir-ho d'alguna manera, els punts colonitzats pel mosquit havien disminuït respecte a la primera visita. Per tant, el tractament sí que donava... Per tant, el tractament ens donava resultat. Això va dir, el que fem,
ho fem bé. Per tant, això ho extendrem a altres punts de la ciutat. En aquells punts on el número d'embornals colonitzats era baix, els passem ja no a un punt de risc alt, sinó anem a buscar en altres zones de la ciutat on puguem trobar punts de risc alts. I per tant, aquest any canviarem una mica els territoris a tractar. I quins seran? O no... Jo prefereixo... Preferim no... No prefereixo no... Escolta'm, ara dèiem el que pot fer l'administració, no, en aquests casos, i el que podem fer a casa... Bueno, el que podeu fer a casa... El que podem fer a casa... Perquè l'aigua que queda sota un test ja és perillós. Sí, això és perillós. O sigui, per exemple, comencem pel més fàcil. Els que tenen animals, mascotes a casa, que els hi posen l'aigua en un plat. Bueno, aquesta aigua s'ha de canviar com a mínim 2 cops per setmana. S'ha de buidar i tornar-la a posar. No es pot deixar mantenir ja. Sota els plats que hi ha, sota els testos. Sisplau, si podem fer-ho cada dia, cada 2 dies o cada 3 dies, fem-ho. Les galledes de jugar la canalla. Les canals de desguàs de sobre les teulades, netes, que no es pugui acumular aigua, que vull netejar-les de plantes. Aquelles persones que tenen algun hort i tenen bidons amb aigua, tapar-les. Tapar els bidons amb plàstic, tapar els bidons amb alguna malla molt, molt tupida. Posar mosquiteres. I posats a evitar les picades, protegir-nos amb roba, protegir-nos amb repel·lents, tenint en compte que els nens menors de 2 anys és millor no aplicar-los el repel·lent i sobretot no posar-lo a les mans dels nens perquè no es posin les mans a la boca. Són tota una sèrie de mesures que anem repetint, i que al final acaben calant. Saps, Josep Maria, com podem distingir d'alguna manera allò que dius, ostres, ara... Sí, era un mosquit tigre segur, perquè li veig les ratlles, però com podem distingir-ho? Allò que dius, ostres, m'ha picat alguna cosa, no sé... Home, per la picada és difícil. És difícil. Per la picada és molt difícil. Que a vegades la gent diu, no, és que si és molt gran, és de mosquit tigre. No, és que la picada depèn sempre de la reacció que faci la persona. A mi els mosquits no em fan cap mena de reacció. En canvi, la meva parella és terrible. Ara bé, per distingir si és un mosquit o no, la primera pregunta, és un mosquit gran o és un mosquit petit? És un mosquit gran. Descartem absolutament el mosquit tigre. El mosquit tigre té 10 mil·límetres. És petit. És molt petit. I té una ratlla a l'esquena, que va des del cap fins al final de l'esquena, el dors, blanca, que és característica. No hem de pensar que és mosquit tigre perquè tingui les cames, les potes ratllades. Ens hem de fixar en la ratlla que té el dors, que va des del cap fins al final. Això és el signe més distintiu del mosquit. Ara pensava, sí, tota aquesta campanya per prevenir la presència de mosquit tigre també serveix per prevenir presència de mosquit no tigre? En general, serveix per prevenir la presència de tots els mosquits. Tots els mosquits necessiten aigua. I per què focalitzem tant amb el mosquit tigre, Josep Maria? Focalitzem amb el mosquit tigre perquè és el gran individu que va aparèixer un dia, que tothom es va espantar, que venia d'Àsia, que picava, que les reaccions eren molt importants a les primeres èpoques de les seves picades i tothom estava espantat amb el mosquit tigre. Però dels altres encara en queden. Sempre. Aquests no han marxat. A més, Badalona és una terra de mosquits. Sí, clar, la de Rieres... I gorgs, i és terra de mosquits, per tant, de mosquits n'hi ha hagut sempre, i el mosquit comú hi ha sempre. Per tant, un no elimina l'altre. Però la prevenció és tan bona per un com per l'altre. Sí, però a més és curiós perquè es reparteixen les hores de picar. El mosquit comú... Perquè així podem estar picats tot el dia, no? És un detall. El mosquit comú pica a l'interior i de nits, i el mosquit tigre pica a l'exterior i de dies. És a dir que o ens protegim bé o tenim mosquits a tota hora. Estem coberts perfectament. Josep Maria, moltíssimes gràcies per venir fins aquí a parlar...
d'aquesta campanya, Josep Maria Riera, cap de la Unitat de Salut de l'Ajuntament de Badalona. Molt bé, gràcies. Esperem que amb tots aquests consells... Sí, millorem, eh? No... Haguem fet ja... Sí, però pensem que de mosquit n'hi haurà, eh? Sí, sí, per molta prevenció que hem fet, de mosquit n'hi haurà. Sí, sí, de mosquit n'hi haurà.